pròpia de la nostra comunitat autònoma. El nostre Estatut d'Autonomia ho diu ben clar, citant textualment: la llengua catalana pròpia de les Illes Balears. Em sembla que la lectura que se'n desprèn deixa clar quina és la llengua pròpia en aquesta comunitat i, per tant, quina ha de ser la llengua que ha de costar com a requisit a l'hora de treballar a les nostres administracions públiques. No volem un govern que menyspreï la nostra llengua i tampoc volem discursos amb pretensions de segregar el que ens uneix. Les vessants dialectals són una font de riquesa i de vida de la llengua catalana, un tret d'identitat que ha de romandre lluny de les esquerdes no fonamentades que pretén obrir el futur govern. Et suposa que les persones que ens governen han de lluitar i defensar els interessos dels ciutadans del poble balear. I nosaltres ens demanem quin interès podem tenir els catalanoparlants en obrir les portes a tots els nostres llocs de feina, aquelles persones que no volen aprendre la nostra llengua. Els futurs governants volen vendre el bilingüisme com una cosa que no ho és, dient que la lliure elecció de llengua forma part de la llibertat, però la llibertat de la llengua dominant acaba on comença la llibertat de la llengua que està en minoria. I és per això, senyor Bauçà, que la llengua catalana s'ha de promoure, per no ser eclipsada per la llengua dominant. La gran majoria de nosaltres, el dia de demà, ens dedicarem a la docència, i em pot estar ben segur, senyor Bauçà, que ho farem amb els dialectes de la llengua catalana, però no davant la farsa que vostè està escampant, dient que els dialectes són una llengua i volem fer mala sang. Us agradaria, senyor José Ramon, que s'armés de valor i anés a Madrid a demanar que el castellà sigui un mèrit i no un requisit per a treballar la seva administració, perquè estem convençuts que ho considerarien una aberració, de la mateixa manera que mos ofereixen a altres la vostra pretensió. No mos acuseu de catalanistes, ni tampoc de voler fer imposicions, perquè defensam la nostra llengua, les nostres tradicions i valors. Avui li traurem targeta groga, ja que aquesta manifestació és tan sols un avís, de que no pretenem permetre que des del vostre partit polític s'ofengui la llengua que volem que parlin els nostres fills. I abans de donar per acabat aquest discurs, no podem fer més que demanar que qui estima Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera xerri, ratlli i parli en català.